De vegades, amb les nostres accions, podem fer mal a d'altres persones o a nosaltres mateixos. No som perfectes i és normal cometre errors. Tradicionalment, el recurs més utilitzat com a resposta a aquests comportaments és el càstig. No hi ha mètode educatiu pitjor que la por o l'amenaça. A la llarga, té uns efectes devastadors per l'autoestima. Davant de comportaments que han causat un dany, en comptes de respondre amb càstigs que no tenen a veure amb el que ha passat, proposem ser més creatius i buscar conseqüències relacionades directament amb el mal que s'hagi fet. Estem parlant de les pràctiques restauratives com a alternativa al càstig. Una pràctica que ens ajuda a comprendre i assumir que quan provoquem un dany és la nostra responsabilitat. I si acceptem que som responsables de les nostres accions, tindrem la possibilitat de fer quelcom per reparar el mal causat. Amb l'ús d'aquesta pràctica, són totes les parts implicades les que negocien els passos a seguir per reparar el dany i participar en la solució. Així aprendrem que ens podem equivocar, però que estarà en nosaltres la possibilitat d'esmenar els nostres errors.